Ole! Ja hem arribat a dalt. Després de pujar una bona estona, hem arribat a dalt de la torre d'en Ginestar. La torre d'en Ginestar, aquest sí. Una torre abans que feien servir pels telègrafes, els militars. Veus? Aquí està. Torre de Can Ginestar. Molt bé. La telegrafia òptica al Pla de l'Estany. Vale? I ara pujarem aquí, pim-pam. Pujarem. Així és. Oh, uita que maco. Uita això. Uita. El Pla de Mieres, Falgons. Està tot emboirat. Allà baix es veu el fart. A la segona, Rocacorba. Aquí dalt, Rocacorba. I allà, el Pla de l'Estany. Mireu que maco. El Pla de l'Estany, allà baix de tot. Tot això aquí és l'Estany, que maco. Emboirat avui, un dia fantàstic. I aquí hi ha la famosa torre d'en Ginestar. Aquí la tenim. Ara farem una